Hola, Oriol. Ras i curt. Feliç aniversari. Que passis el millor dia possible. El millor dia possible d'aniversari, però ni un dia més a la presó. Ni tu ni ningú. Free Junqueras i llibertat presos polítics. Hola, Oriol. Jo no t'he felicitat mai pel teu aniversari, però crec que aquest any les coses són diferents. I ho faig des d'aquí, des d'una benzinera, on ens hem trobat algunes vegades, perquè està just entre el teu poble i el meu, i desitjo que ben aviat ens podem tornar a trobar aquí, posant benzina o agafant una bombona de butà o una mica de carbó per fer una barbacoa. Bueno, primer de tot, per molts anys, Oriol, trobem molt a faltar i esperem veure quan abans millor, i espero i estic convençut que serà molt més abans del que ens podem imaginar. Només dir una cosa, una anècdota que me'n recordo de tu, sí? Que és que, si us plau, quan surtis ens tornem a veure, em facis el favor d'explicar aquella trobada que vam fer amb el Ferran Adrià, que ens va agafar a tu i a mi, ens va mostrar tot el bulli, el laboratori aquell del bulli que té. No t'ho he dit mai i crec que seria hora que t'ho digués. Em podries explicar què cony vam veure? Perquè és que encara no ho tinc clar. És a dir, allò no sé el que és. Jo sé que tu tampoc. Tu fotràs aquells rotllos que em diràs que sí, perquè hòstia, al començament de tot, perquè quan va començar la cuina i tal. No vaig entendre res. Espero i desitjo que m'ho expliquis quan surti, tot i que tu tampoc vas entendre res, perquè no m'enganyes. Mai més em tornaràs a enganyar. Et volem enviar el dia del teu aniversari una abraçada ben forta. I esperem que el proper el podem celebrar amb tu en llibertat, tornant a casa amb els teus i tornant a casa amb la altra gran família, que també és teva, que és la família d'Esquerra Republicana. Hola, amic. Em sap molt de greu amb la situació que et trobes. Tant de bo que això es pugui acabar ja demà mateix. Me'n recordo perfectament el darrer dia que vam estar a Casa Pepe, vam estar dinant. Avui, precisament, a Casa Pepe he reservat dia, i el Pepe em diu, per quan? Dic, lo més aviat possible. Només que el nostre amic, l'Oriol, hi pugui venir. Desitjo que sigui lo més aviat possible. Em tens aquí a la teva disposició. T'estimo i ho saps. Fi Junqueras, m'agradaria molt que per una qüestió de justícia i de llibertat sortissis molt aviat de la presó, sortissis immediatament de la presó tu i tots els altres empresonats. Llibertat i feliç aniversari. Moltes felicitats pel teu aniversari, tant de bo el puguis celebrar el pròxim. Allà al restaurant del poble on ens trobàvem i ens explicàvem anècdotes i ens queien els canelons per la cara. Ja saps quin és. Mentre ens reiem molt. A Sant Vicenç. Veí. Oriol, felicitats. Bon aniversari. Molta sort, de veritat. Hola, Oriol. Per molts anys. Com saps, et trobem tots molt a faltar. Individualment i col·lectivament. I estem tots esperant que arribi el dia de veure't fora, fer-te una abraçada i de poder-te sentir, de poder-te escoltar, de poder parlar amb tu de tot el que el país pot esperar de bo, que són moltes coses quan tot aquest malson s'acabi. Oriol, per molts anys. Aquests dies et tenim més present que mai. De fet, jo recordo quan ens vam conèixer, ja fa uns quants anys, a la Universitat Autònoma. Tu llavors eres professor d'Història de Periodisme i recordo la teva proximitat, la teva humilitat i de fet també recordo sorprenentment la teva imatge, que venies a classe amb aquelles xiruques, amb aquella camisa de quadres i l'armilla que semblaves un explorador. Podia sorprendre d'entrada, però després quan ens explicaves la història, la teva manera, com sempre has fet, enteníem perquè d'alguna manera la imatge et representava. I és que amb les teves explicacions ens feies explorar la història. Doncs ja veus, Oriol, estem aquí a Catalunya Ràdio, que és un lloc que coneixes perfectament, i volíem felicitar-te l'aniversari. I dir-te que t'esperem aquí, perquè encara que hi hagi una revista durant un temps, doncs escolta'm, aquí tens feina. Bueno, ja ho saps, Oriol, una abraçada molt forta i endavant, estem al teu costat. I felicitats. Felicitats. Hola, Oriol, moltes felicitats. Tant de bo sigui el primer i l'últim aniversari que passes en la situació actual. T'envio una abraçada molt forta. Em consta que encara estàs impactat amb la qualitat de la meva lletra i quan vaig llegir la teva resposta em vaig adonar que si haguessis estat professor meu doncs m'hauria tocat patir bastant en els exàmens, perquè reconec que és bastant desastrosa i sovint il·legible. 49 anys, sí? Feliç aniversari. Mira, precisament avui, aquest matí, estàvem allà al bar Olimpo on ens
clavem aquells entrepans de truita fantàstics que fan, i la gent del bar els hi ha comentat, mira, avui és l'aniversari de l'Oriol, i m'han dit tots, no, molts records, què molts records? Diu, convidats, tots convidats, i a més que sàpiga l'Oriol que quan surti el convidarem. I els dic, home, quan surti? És que l'hem de treure entre tots. I m'han dit, tots els del bar, m'han dit, tots sí, compta amb nosaltres, traurem l'Oriol de la presó d'Estremera. Aquí, desde el Parlamento Europeo, te quiero mandar un abrazo enorme, un beco enorme. Muchas horas hemos pasado aquí dentro, Y te quiero decir además que mi Xulia el otro día hizo un comentario precioso. Dice, oye, mi mamá, mira, ¿por qué liberaron a Puigdemont y nuestro Oriol sigue en la cárcel? Una niña. Estos niños nuestros, ¿verdad? ¿Cuánto hemos hablado de ellos? Per molts anys. Vull llegir una coseta. El filtre de la paraula humana obre tan poderosament en el sentit dels homes que quan s'estronca aquests se'n senten angoixosament enyoradissos. Això és un fragment de Solitud de Víctor Català. Et trobem molt a faltar. Una abraçada molt, molt gran.